Des de la Cooperativa Valenciana del Camp Unió Cristiana continuem oferint el servei de tot tipus d'assegurances, tant agràries com de cotxe, casa, salut. Pot sol·licitar el seu pressupost visitant les nostres oficines, situades al carrer Fray Antonio Juan o telefonant al 96 171 70 31 o al 686 47 59 60. Treballem amb totes les companyies. Deixa'ns ser el teu assessor. És molt difícil expressar en paraules tot el que estem sentint des de dimarts, quan vam començar a ser conscients de la magnitud de la tragèdia que ha assolat una gran part de la província de València, la província de Conca i també part d'Andalusia. Tants i tants municipis que s'han vist arrasats, sense capacitat de reacció, per unes condicions climatològiques mai vistes en el que portem de segle. Volem expressar en primer lloc la nostra solidaritat i respecte cap a l'elevadíssim nombre de víctimes mortals i les seues famílies, així com cap a totes les persones que s'han vist afectades tan greument, veient com perdien en uns segons les seues cases, els seus negocis, els seus vehicles. La nostra solidaritat també cap als ajuntaments de les poblacions afectades, i el nostre agraïment unànime cap a totes les persones que han treballat sense descans per atendre tanta crida d'emergència com podien davant l'elevadíssim número i en situacions verdaderament dramàtiques. Agents de la UME, cossos i forces de seguretat de l'Estat, emergències, personal sanitari i tantíssima col·laboració ciutadana en una mostra commovedora d'empatia, volcant-se a ajudar a les víctimes amb els mitjans a l'abast i en una situació extrema. Per descomptat, el nostre agraïment també a totes les persones, col·lectius i voluntaris que s'han empleat a fons en la nostra població per aconseguir que ací a Sueca les conseqüències d'esta dana foren les menors possibles. A continuació, ens adherirem a la convocatòria de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies guardant un minut de silenci en solidaritat amb les víctimes. Aquest matí ha tingut lloc un minut de silenci a les portes de l'Ajuntament. Moltes persones s'han apropat fins a la plaça per donar suport a les víctimes de la dana. Moltíssimes gràcies, Sueca. Bona vesprada, benvinguts i benvingudes a l'espai informatiu de Sueca Televisió d'avui, dijous 31 d'octubre. Comencem contant-los que l'Ajuntament de Sueca ha decretat 3 dies de dol per mostrar respecte a les víctimes afectades per la dana i als seus familiars.
L'Ajuntament, davant la devastació provocada per la pitjor dana de les darreres dècades al territori valencià, decreta 3 dies de dol oficial en memòria de les víctimes d'aquesta tragèdia, que deixa fins ara vora un centenar de persones mortes i moltes altres desaparegudes, i no es descarta que el nombre de víctimes puga augmentar en les pròximes hores. L'alcalde de Sueca, Julián Sáez, amb el suport de tota la corporació municipal, ha impulsat aquesta declaració de dol en mostra de solidaritat i respecte per les famílies afectades i tots els municipis impactats per aquest temporal. L'Ajuntament de Sueca sempre ho ha sigut i continuarà sent-ho, serà solidari i estem a disposició de qualsevol persona, de qualsevol municipi que necessiti la nostra ajuda, com ja vam fer la nit de dimecres, anant a pobles de la comarca. Pues en la mateixa línia estem a disposició de qui ens ho sol·licite dins de les nostres possibilitats. I jo també vull agrair a tota la població les seues mostres de solidaritat que hem rebut des del minut zero. En tot moment ens han preguntat de quina manera podien ajudar, sobretot a les persones que allotjàvem en el pavelló, en el poliesportiu. I vull que agrair-ho públicament a tota la ciutadania, que en situacions com aquesta és quan se demostra com és el poble de Sueca. Les banderes oficials dels edificis municipals s'onejaran a mig pal avui dijous, demà divendres i dissabte. De la mateixa manera queden suspesos tots els actes públics organitzats per l'Ajuntament, així com aquests altres a celebrar en edificis municipals. I continuem amb més coses. Aquest matí ens hem passat pel riu Xúquer i aquest és l'aspecte que presentava. Aquestes imatges són d'aquest matí a les 9. Com podem veure, el cabal del Xúquer ha experimentat un descens molt considerable. A més, el corrent també ha perdut molta força. Del pic més alt, que va ser el dia 29 a les 19 hores de la vesprada, on el cabal va arribar als 1.359,05 metres cúbics d'aigua per segon, avui ha passat als 165,37 a hores d'ara. Tot i això, des de les institucions es demana prudència i fan una crida a la ciutadania perquè es mantinga allunyada del llit del riu, ja que aquesta àrea continua sent un terreny perillós, amb risc de despreniments que podrien posar en perill la seguretat de les persones que s'hi apropen. I amb la millora del cabal del riu, així com també de la situació meteorològica, alguns dels serveis han tornat a la normalitat i d'altres no. A la següent notícia els contem més. L'Ajuntament emetia ahir a la vesprada un comunicat explicant que a causa de diverses circumstàncies excepcionals que hem viscut els últims dies, s'havia decidit suspendre també la jornada escolar d'avui dijous en tots els centres educatius de la ciutat. Tampoc el Centre de Salut Doctora Carmen Piera Cèbria ha tornat encara a la normalitat, ja que ha suspès tota activitat programada i en el dia d'avui sols atendran a les urgències. El que sí que obri és el cementeri municipal amb l'horari especial ininterromput de 9 a 6 de la vesprada i amb el servei d'autobús gratuït que l'Ajuntament havia posat en marxa per a la festivitat de Tots Sants, avui dijous i demà divendres. Les eixides de l'autobús des del Perelló i Mareny de Barraquetes cap al cementeri seran a les 10:30 i a les 4, mentre que les hores de retorn seran a la 1:30 i a les 5:30. A Sueca, l'autobús funcionarà ininterrompudament des de les 9 del matí fins a les 6 de la vesprada, establint-se dues rutes, la ruta 1, amb parades en Mestre Serrano, Travessia Franciscans, Sala Cancela, Avinguda de les Endroses, Avinguda Bernat Aliño, Pavelló d'Esports, Policia Local, Cementeri, i la ruta 2 amb parades en Racona del Xúquer, Caixa Popular, Centre de Salut Integrat, Estació Renfe, Església del Carme, Cementeri. També es farà la missa en honor a tots els difunts a les 12 de migdia, això sí, amb un canvi d'ubicació. Serà a la parròquia Nostra Senyora de Fàtima. I els que també tornen a estar operatius són els parcs i jardins de la localitat, com ara l'estació o els del Sequial. Música.
anem a fer una ullada a la previsió de l'oratge dels pròxims dies. Avui dijous tenim afortunadament ambient estable fins al final de la nit, on tindrem més núvols i ens podrien tornar a activar alguns ruixats dispersos a la nostra zona. Aquesta pròxima nit i matinada la pluja no serà intensa, però dificultarà les tasques de neteja als pobles afectats. Demà divendres i el cap de setmana l'oratge serà molt inestable. Les pluges afectaran tot el nostre litoral i seran puntualment intenses, ja que el vent a partir de divendres intensificarà de nord i nord-est, fent que augmenti la nuvolositat. Dissabte els ruixats seran constants i intensos durant tot el dia i el diumenge anirà amainant. Pel que fa a la humitat serà molt intensa i les temperatures constants per l'estancament dels núvols. Màximes al voltant dels 21 i mínimes que es quedaran en els 17 durant tot el cap de setmana. Continuarem pendents de la situació, ja que encara hi ha un poc de variabilitat en els models i s'actualitzaran amb més detall els pròxims dies. Estiguen atents als canals oficials de l'Ajuntament per qualsevol actualització. I com cada divendres, encara que avui és dijous, que anem cara a un pont, anem a fer un repàs a l'agenda cultural i d'oci del cap de setmana, ja que alguns dels actes s'han ajornat i altres segueixen amb normalitat. Aquest cap de setmana s'han produït alguns canvis en la programació cultural i d'oci al poble. La caminada saludable de Halloween s'ajorna fins a nova data. Així també la inauguració de l'exposició de pintures d'Àngeles Gregori, que havia de tenir lloc avui a l'Espai dels Porxets, ha sigut també ajornada. Per altra banda, també la presentació del llibre Els tres cementeris d'Enric Alforja i Aida Ferri, prevista a la sala d'actes de la Casa de la Cultura, ha sigut ajornat. El passatge del terror programat també per avui, 31 d'octubre, es trasllada al divendres 3 de novembre de 5:30 a 7:30 de la vesprada. El que sí que s'han manté són les següents activitats. L'Església Evangèlica de Sueca organitza una reunió informativa sobre la recollida de caixetes solidàries Operació Niño de la Navidad, aquest dissabte, dia 2 de novembre, a les 6 de la vesprada, a les seues instal·lacions en l'Avinguda Mestre Serrano 64. Tots els assistents podran gaudir d'un berenar en companyia després de la presentació del projecte. El diumenge tindrà lloc el teatre familiar Jo no sóc Sigrioneta, a càrrec de Tramant Teatre. L'obra tindrà lloc al Centre Municipal Bernat i Baldoví, amb entrades disponibles per 3 euros a través de Nuticumi o en taquilla una hora abans de l'espectacle. I fins ací l'informatiu d'avui. A continuació els deixem amb el programa Terra Teua, en el que parlarem amb Jovi Esteve sobre la meteorologia i l'oratge. Nosaltres tornem dilluns amb més informació local. Gràcies per estar ahí i adeu.